Les cançons de Baterran en forma d'espectacle musical a Sant Cugat en l'inici de la gira catalana del muntatge. Mamma Mia va acollir 1 milió d'espectadors a la seva estrena a Madrid i a Barcelona va superar els 400.000. La nostra ciutat ja ha començat a fer més grossa aquesta llista. A 3 mesos d'arribar a Sant Cugat, el Teatre Auditori ja omplirà el 25% de les butaques per a les 16 representacions que s'oferiran al municipi. Jo crec que és, sempre ho dic, no? Que és com un rellotge de Suïssa, no? que té tota la maquinària va perfecta i tothom fa el seu treball molt bé i per això tot el públic que ve es va molt content. Tot i el manteniment de l'èxit, l'espectacle es marca alguns reptes de futur. Jo crec que el musical cada cop s'ha d'exigir més, molt de nivell de ball, molt de nivell de cant, que la gent que estigui sobre d'un escenari deixant de costat si han sigut famosos o no són, o han fet o no han fet, sinó que aquí estigui l'escenari sigui realment un professional, un crac, un 100% sempre, i crec que el musical radica en això, que la gent que hi hagi que construir-lo, la gent que el faci sigui totalment bona, molt potenta i de lo millor que tinguem en Espanya. La gira catalana del muntatge, basat en les cançons d'Ava, arriba després de 7 anys de permanència en cartell a diverses ciutats de l'estat espanyol.